Bé, bon dia a tothom. Bé, jo en principi me va demanar el Lluís el tema aquest del ferrocarril. El ferrocarril, evidentment, sí, està de moda en aquests moments i aprofitem una miqueta que estem davant de l'estació. Aquesta estació, sabeu vosaltres, que es va construir ja fa 150 anys. Es va construir pel tren que anava a Barcelona i pel tren que anava a València. Després, amb el temps, s'han anat remodelant una miqueta, no massa, i la veritat és que ha costat moltíssim l'última remodelació que s'està fent, que ha sigut adequar una mica les andanes perquè la gent no caigui, perquè es queden unes andanes de 2 metres, això ha costat anys i panys. Al final, sembla que s'ha aconseguit una mica remodelació i d'aquí uns mesos probablement l'estació estarà com a mínim una miqueta dignificada. Bé, quan... fent una mica d'història, perquè els que estem aquí doncs, segur que ens agrada veure una mica d'on venen les coses. Quan aquesta estació es va construir, penseu que fa 150 anys, va ser un aconteixement importantíssim. L'arribada del tren, penseu que en aquella època els transports terrestres funcionaven amb carros i cavalleries i a peu. Penseu que en aquella època anar a Barcelona doncs era estar tot el dia amb una diligència. Anar a Madrid costava una setmana. Quan arriba el tren, allò és un avenç importantíssim. I durant molts anys, el ferrocarril va ser un dels mitjans de transport més importants. Però com passa amb totes les coses, al passar del temps, i per les cares que veig aquí, tots nosaltres vam viure, quan arriba l'any 1960-70, arriba el gran boom de l'automòbil. Tots nosaltres, amb això, era un moment en què tothom comprava cotxes, es van començar a comprar cotxes, i el ferrocarril va quedar com una mica antiquat, com una cosa de gent pobra o de gent que no tenia diners per comprar-se el cotxe. Què ha passat amb aquests anys? Amb aquests anys ha passat que les ciutats s'han omplert de cotxes, els països s'han omplert de carreteres i d'autopistes, aquí a Catalunya de pagament, amb altres llocs gratuïtes, i avui ha arribat un moment que això s'està col·lapsant. I pensar que l'automòbil és la solució és molt complicat i és fals. El tren avui per avui torna a estar de moda. I per què està de moda? Perquè és un sistema més eficaç. Jo, com que soc de la plataforma Defensa el Ferrocarril, evidentment el defensaré. Penseu que en principi els trens són molt més segurs. Una notícia d'un accident amb tren surt al diari. D'accidents de cotxe no surten al diari perquè n'hi ha tantíssims que no poden ni sortir. Pensem que un tren és molt més ecològic, evidentment, que els cotxes. Avui en dia s'està parlant molt dels cotxes elèctrics. Els trens ja són elèctrics des de fa 30 anys i per tant contaminen poquíssim. Però és que a més els trens són molt més eficaços. Penseu que un Rodalies normal d'aquests que va a Barcelona equival a 10 autobusos. La capacitat que té un Rodalies equival a 10 autobusos. Un tren de mercaderies ben muntat equival a 70, 80 o 100 camions que estan circulant contínuament per l'autopista amb tren. Això seria molt més eficaç, però clar, el tren necessita també unes inversions i unes infraestructures i aquí és on ve la mare dels ous. Que a vegades aquestes infraestructures o no es fan o es fan de manera molt especial. Jo per explicar-vos una miqueta i per no allargar-me massa, perquè ja el Lluís m'ha dit no ho fem massa llarg, compararia llocs que penso jo que s'ha fet millor i llocs que s'ha fet pitjor. Per exemple, comparem Tarragona amb Girona, amb dues ciutats. D'aquí a Catalunya a una distància de Barcelona. Avui en dia a Girona, per exemple, si aneu a Girona, teniu l'estació d'alta velocitat, l'estació de l'AVE, al mig del port. Al costat mateix de l'estació de regionals, que continuen funcionant, al costat mateix de l'estació de l'Autobús. Un gironí que vulgui anar a Barcelona, i és una de les coses que més fem, penseu que aquí cada dia 4.000 o 5.000 persones van i venen de Barcelona. Un gironí que vulgui anar a Barcelona, agafa, pot triar, pagar una miqueta més i va amb l'AVE en 39 minuts de rellotge o agafar un regional que costa doncs, una hora i quart. Aquí a Tarragona, si volem anar a Barcelona, una de dos. O agafem un regional que li costa entre una hora i quart i una hora i mitja, van més lents els trens ara que fa 20 anys. Això està comprovat amb horaris. O anar-te'n a Perafort, que és on se li va acudir, que si li acudís en aquell moment, agafar un tren que sí que anirà ràpid, però clar, has d'anar primer allí. Això per un costat, però per altre costat també, per exemple, amb el tema mercaderies, quan de Barcelona cap a França es fa la via d'ample internacional, se fa una via apta per trens de passatgers i per trens de mercaderies.
que seria lo normal. Potser els trens no van a 350 per hora, però van a 250, que n'hi ha més que de sobres. Aquí a Tarragona tenim una via d'alta velocitat, superdelicada, que no poden passar mercaderies, i ara s'estan plantejant que per la sortida del port i la química han de fer alguna cosa, s'està dubtant que si posem un tercer fil a les vies, que si rehabilitem una via antiga, i tot això va passant. Va passant el temps i les coses no s'arriben a fer. I em direu, i qui té la culpa de tot això? Doncs mireu, una mica tots plegats. Perquè quan mires una mica les responsabilitats per aquests temes, evidentment, el Ministeri de Foment, que és Madrid, és realment qui és el responsable màxim d'això. I amb això han de reconèixer que molt disciplins no han estat. I les inversions costen moltíssim de fer. I quan se fan només amb ferrocarrils d'alta velocitat, i el ferrocarril aquest de cada dia es queda oblidat. Però és que la Generalitat, quan teníem Generalitat, tampoc va fer les seves coses. Penseu que la Generalitat en aquests moments és té les competències amb Rodalies. Bueno, en aquest moment no té res. Però quan ho tenia, tenia les competències amb Rodalies i tampoc hi va haver massa pressió, sobretot de cara a Tarragona, a solucionar el tema. I després queden els ajuntaments. Els ajuntaments és una mica complicat, perquè la major part dels ajuntaments, per ells a vegades és més important l'urbanisme i què fem amb el territori i amb els solars, que no la mobilitat, però és que avui en dia la mobilitat és una cosa imprescindible. Hi ha milers de persones que cada dia es mouen contínuament entre Tarragona, Reus, Salou i Barcelona. I per tant aquest és un tema important. I els ajuntaments a vegades amb aquest tema, doncs, ara tenim un exemple. L'Ajuntament de Salou, com que ara deixarien de passar els trens que passen per aquí, deixarien de passar, doncs diu que treguin les vies. I jo faré un aparcament, que és una miqueta el projecte. Ja sé que sóc molt simple dient les coses, però és que és així. I tu li estàs dient, home, per favor, el ferrocarril és un mitjà de futur. Demana que te'l transformin en un tramvia, demana de tot, però no diguis que treguin les vies. Me comés amb això. Però és que aquí a Tarragona ha passat alguna cosa similar. Eh? Vull dir, aquí a Tarragona, quan hi va haver els grans projectes fa 10 o 12 anys de la façana marítima, semblava que també les vies molestaven i al final ens les han posat molt lluny. Jo per no ser més, penso que ja està bé per donar unes pinzellades. En aquests moments la situació està, sembla que els ajuntaments se n'han donat compte que això és important, sembla que estan fent algun tipus de coses per fer un front comú, però no anar cadascú per ell, que és el pitjor que podem anar, però jo penso que els usuaris també hauran de dir una cosa o altra. I en vistes de que si les coses no se solucionen, penso que els usuaris també haurem d'actuar. I és el que us volia comentar. Moltes gràcies a l'Albert. Pensem que val molt la pena aquestes coses perquè anem avançant amb coneixement del territori i amb visualització nostra.